Abans de començar, donar la benvinguda al Pere Antoni Pasqual, el nou interventor, com ja s'ha informat degudament, als regidors de l'Ajuntament i als treballadors de la casa també. I a part de la benvinguda del nou interventor, agrair a la Imma, que fins ara feia les funcions d'intervenció, agrair-te, com vam fer a la comissió informativa, la teva actitud, la teva professionalitat, això no hi ha ningú que ho dubti, la teva professionalitat, i sobretot també el companyerisme que has tingut tot aquest temps i que continuaràs tenint amb tots els teus companys de l'Ajuntament. Gràcies en nom de tots, moltíssimes gràcies, i que tinguis molta sort amb la nova etapa que començaràs o que continuaràs. Bé, dit això, començaríem amb el primer punt, amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior del dia 6 de març. No em consta que hi hagi cap modificació o cap afegiment o cap... Pues ho donaríem per aprovada. Despatx d'ofici d'actes Junta de Govern local dels dies 22 de febrer i 8 de març. Si hi ha cap comentari també es donaríem per aprovades. El següent punt, plantilla orgànica 2017, modificació del catàleg de llocs de treball. Bé, aquesta proposta va lligada al comentari que he fet al començament, que és per modificar el complement específic de tasques d'intervenció que tenia assumides la cap de negociat d'Hisenda, passa doncs a tasques de cap de negociat normal, per dir-ho d'alguna manera, com d'altres caps de negociat que hi ha a la casa. El motiu, també com he comentat a l'inici, és l'adjudicació del senyor Pere Antoni Pasqual Francesc del lloc d'intervenció classe segona de l'Ajuntament de Tremp per resolució del director general del Ministeri d'Hisenda i de la Funció Pública. Donat aquest nomenament, doncs fem aquesta modificació. Hi ha alguna cosa més que voleu afegir, senyor secretari? No. Hi ha alguna intervenció, doncs? Sí, nosaltres fem una intervenció quan s'acabi el següent punt, que és la modificació número 1 del pressupost, que van lligades les dues coses i no comentarem. D'acord. Doncs ho donaríem per aprovat. Següent punt, modificació número 1 del pressupost per al 2017. Aquí bàsicament es tracta d'una modificació per majors ingressos que hem tingut, ajuts que han arribat, un de la Generalitat del Treball de Barris per 192.732 euros i un altre de la Diputació amb el tema d'hàbits saludables per 24.000 euros. Aquesta suma d'aquests diners, doncs, com a majors ingressos, aquests 217.432 euros, doncs, fa possible aquesta modificació. Senyor interventor, com vulgui. Es tracta d'un expedient de modificació de crèdits per un doble procediment, el de generació de crèdits. Es generen crèdits un cop es concedeixen un compromís de majors ingressos, que són els que feia referència als ajuts que feia referència a l'alcalde. Aquests majors ingressos financen un seguit de despeses, entre les quals doncs hi ha les relacionades directament amb l'expedient d'hàbits saludables i el de treball als barris, així com d'altres que ja venien finançats, i el que es fa és procedeix a un alliberament de recursos propis, amb la qual aquesta modificació de l'alliberament de recursos propis i de la generació de crèdits és per aquest motiu que s'ha portat al ple. En una altra situació la generació d'ingressos hauria estat aprovada directament per l'alcalde mitjançant decret i ja està. També hi ha una transferència de crèdit entre partides de diferent capítol, que és aquest positiu i negatiu de 700 euros que podeu apreciar també en la transferència entre partides. Molt bé. Alguna intervenció? Sí, ja hem dit que faríem una intervenció i és per dir que no farem una intervenció pública. Com que el que volem tractar és un tema que afecta el personal i no som el grup que es dedica a airejar problemes de personal en públic, doncs ho farem en privat. Nosaltres incluïm entre les dos punts que s'han tractat unes vinculacions evidents entre les partides de nova creació, les suplementades, els majors ingressos i el punt que ens ocupava en el primer punt de l'ordre del dia, i com que creiem que afecta el personal, doncs el volem tractar de forma
primari, però ja ho anunciem que serà així. Estem d'acord amb els dos punts, però volem uns aclariments que ho farem de forma privada. Els expedients personals que es tracten de forma privada. D'acord, doncs alguna intervenció més? Per això ho donaríem per aprovat. Següent punt, informe de llei d'estabilitat pressupostària. Alguna intervenció? La llumeta vermella. No, doncs us tenia tots els dos ella. Informes de llei Me les boicotejat. d'estabilitat pressupostària, pla pressupostari i mig termini 2018-2020. Això, com ja és cada any, és la previsió pressupostària per 3 anys que s'ha de presentar i l'interventor una mica de Doncs ja coneixereu que en aplicació de la llei orgànica de l'agost 2012 estableix un dels requisits, és un requisit d'àmbit fiscal, que es faci una projecció a 3 anys de les previsions pressupostàries. El que es fa és unes estimacions unes estimacions tant d'ingressos com de despeses d'allò que es creu possible que pugui succeir en aquests 3 anys. Ja és prou difícil fer-ho en un any, doncs de vegades això es complica una mica més a 3 anys, doncs les variables són majors. En aquestes projeccions el que es preveu és que es compleixin tots els requisits d'àmbit fiscal, tant és estabilitat pressupostària, la sostenibilitat financera, i en aquest cas el que informa la intervenció és que la proposta d'acord, tal com s'ha formulat, compleix amb els requisits d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Les prospeccions amb les que s'ha realitzat el pressupost doncs, són una certa continuïtat amb l'àmbit de les despeses i en la part dels ingressos doncs, fer referència a la disminució de les plusvàlues fruit de la darrera sentència que s'ha produït. Ens fa suposar que hi haurà una certa disminució en aquest sentit d'aquest capítol de recaptació. Respecte de l'IBI, que és el major ingrés municipal, s'ha tingut en compte unes regularitzacions que és previsible que facin disminuir la recaptació del que s'havia fet fins ara. Una mica això és el que es va comentar ja amb més detall a la comissió informativa i la redactora en aquest cas doncs, us va entrar més al detall, que no m'atreveixo tant a entrar-hi en quan no ha estat el redactor i se m'escapa una mica més. Molt bé, gràcies. Hi ha alguna intervenció? Donament per aprovat. Contracte de serveis per a la gestió de les depuradores de Tremp i Vilamitjana 2016. Requeriment de documentació prèvia a l'adjudicació del contracte. Amb aquest punt, amb aquesta proposta, es tracta de fer un requeriment a Aigües de Catalunya perquè presenti la documentació, en aquest cas la fiança i l'assegurança corresponent, amb un termini de 10 dies per poder-li fer el contracte de serveis d'aquesta adjudicació de la gestió de les depuradores de Tremp i Vilamitjana. Alguna intervenció? No. Donaríem per aprovat. Següent punt, registre de factures de l'ADF. N'hi ha una de 29,91 euros que pertany a la gestoria, que és la quota mensual que cada mes ens aplica la gestoria. Hi ha alguna intervenció? Següent punt, delegació al Consell Comarcal del Pallars Jussà de la competència de tractament d'aigües residuals en alta. Senyor secretari, sisplau. Sí. Bé, en aquesta proposta que es presenta al ple, una vegada passat la comissió informativa, es tracta de que l'Ajuntament, el 13 de desembre del 2010, va formalitzar un conveni de col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua, per el qual se li va assignar l'ús de les instal·lacions de sanejament en alta de Tremp i Vilamitjana, les depuradores, les edats. Des del Consell Comarcal se'ns va informar de que el Consell Comarcal del Pallars Jussà signaria un conveni junt amb l'Agència Catalana de l'Aigua per a la gestió dels sistemes de sanejament del seu àmbit territorial, o sigui, dins la comarca del Pallars Jussà.
El conveni del 13 de desembre de 2010 que té signat l'Ajuntament preveu dintre de la seva clàusula desena que un dels motius d'extinció del conveni és que l'Ajuntament de Tremp delegui en un gestor públic de sanejament supramunicipal la competència sobre la gestió del sistema. La gestió unificada dels sistemes de sanejament és òptima des del punt de vista d'optimització dels recursos i de l'adequada gestió de petites instal·lacions de sanejament. L'Ajuntament de Tremp, com hem vist al punt anterior, està en fase del procediment de contractació del contracte de serveis per a la gestió tant de l'EDAR de Tremp com de l'EDAR de Vilamitjana. En principi, el que es fa amb aquest acord és delegar en el Consell Comarcal, donada que la competència del tractament d'aigües residuals per la llei 7/1985 és competència pròpia de l'Ajuntament, per tal que aquest conveni entre el Consell Comarcal i l'Agència Catalana de l'Aigua es pugui dur a terme, demanen la delegació de la competència municipal del tractament d'aigües residuals, que inclou la gestió del sistema de sanejament públic en alta, en el Consell Comarcal del Pallars Jussà perquè gestioni aquest servei en l'àmbit comarcal. I aquesta delegació haurà de ser acceptada en tot cas per part del Consell Comarcal del Pallars Jussà i haurà de comportar naturalment la subrogació dels drets i obligacions derivats de la gestió del servei amb els contractes que hi ha existents, inclosos el que s'està tramitant. D'acord, gràcies. Hi ha alguna intervenció? Sí, nosaltres farem una intervenció perquè creiem que a part de l'explicació molt correcta del senyor secretari hauria d'anar acompanyat d'algun informe de caràcter més polític, diguéssim, no? Perquè aquí es pren una decisió al final d'aquest estil. Bé, nosaltres no estem d'acord amb aquesta delegació de competències, entre altres coses per la manera com s'explica. Primer, que no hi ha explicació per part de l'equip de govern, es delega amb un tècnic perquè la faci, una decisió de caràcter prou transcendent. Ja s'ha dit que l'any 2010 vam assumir aquesta competència, malgrat que també s'ha dit que des de l'any 1985 la llei preveu que el sanejament amb alta és una competència municipal. Del 85 al 2010 hi havia hagut un llarg període i unes reticències evidents per part dels organismes gestors perquè això fos realitat. En un moment determinat això és possible i l'Ajuntament de Tremp ho sol·licita. I jo crec que des del 2010 fins al 2017 que ens trobem avui no hi ha hagut cap problema, no hi ha hagut cap incidència, no hi ha hagut cap causa que motivi que renunciem a una competència que ens afecta directament. El nostre grup és de l'opinió que l'Ajuntament de Tremp ha d'estar present en el màxim d'aspectes que afecten a la qüestió pública dels seus veïns i del municipi. I el tema de l'aigua, que ja saben que és recurrent, doncs és un d'ells. I l'aigua de boca i l'aigua de sanejament. Sempre hem entès que és un cicle tancat, agafem aigua, la depurem per beure, la millorem, la distribuïm i finalment l'aconseguim depurar i tornar al riu. No havent-hi cap incident, no havent-hi cap qüestió que motivés aquest retorn, no entenem perquè arriba una sol·licitud d'un Consell Comarcal que no té cap mena d'experiència ni en aigua de boca ni en aigües residuals i se'ls hi faci la transferència. Entenem que és una nova renúncia d'aquesta casa, d'aquest Ajuntament, d'un servei que afecta directament als seus ciutadans envers una entitat tercera. No sé a què porta. De veritat, no sabem a què porta aquest tema. En qualsevol cas, indica un camí, que estem perdent competències. Cada vegada que ens presenten un tema de transcendència, ja ho veuen, és la derivació de la responsabilitat amb un tercer. Si és que s'ha de tornar amb algú, s'hauria de tornar a l'origen, que és qui té la capacitat tècnica i econòmica per resoldre els problemes que sovintegen. Aquesta és una instal·lació que ja té una edat i que va requerir inversions de manteniment, però d'aquí poc en requerirà alguna de transcendental per l'edat de la instal·lació. No creiem que el Consell Comarcal pugui garantir això. Els convenis signats entre l'Ajuntament i l'ACA anaven per aquest camí. Segurament també en signaran entre l'ACA i el Consell Comarcal. Però no entenc per què hem de treure-nos les responsabilitats derivades
de l'ús dels nostres ciutadans. No ho entenem, de veritat que no ho entenem. Teníem la possibilitat, i hem exercit aquests anys, de fer un paquet més gros, de fer una empresa més gran, la de gestió d'aigües. Ara la trossegem. És una mica el que ens passa també amb les escombraries. Tenim la recollida i la neteja dels carrers, però no tenim la recollida de les escombraries. I els problemes es noten a diari. Aquí, ara que ho teníem, ho perdem. Vostès, amb aquesta decisió que ens porten avui a prendre, i espero que la rectifiquin, el que fan és treure competències, treure al final pressupost amb aquest Ajuntament i donar-ho a una entitat que no té cap solvència demostrada en aquest tema, perquè no l'ha exercit mai. Anem amb una aposta d'esperem que ho facin bé. Si ho donéssim a algú que té experiència i que ha demostrat que sap gestionar aquest sistema, en podríem parlar, però anem a donar a algú que no ho ha tocat mai. Per què ens ho prenem nosaltres i ho donem a un tercer? A què obeix aquest buidar de competències a aquesta casa? A una voluntat política? Doncs nosaltres vam tindre la contrària. I continuem, com que no hem vist cap inconvenient sinó avantatges, amb la demanda de que el servei de sanejament d'aigües continuï gestionat per l'Ajuntament de Tremp. Bé, per ser que tots són avantatges, hi ha un escrit firmat per vostè mateix dient-li a l'ACA que li tornava la competència al poc temps d'haver-la agafat. Poc temps de tenir-la, ara li explicaré per què. Ara estic parlant jo, sisplau. Després, les garanties del Consell Comarcal i per defecte de l'ACA les tenim totes amb el sentit de confiança. Nosaltres confiem que el Consell Comarcal, amb l'ACA al darrere, amb el conveni que farà amb l'ACA, l'ACA és la que queda sempre al darrere del Consell Comarcal en aquest cas, i nosaltres tenim la confiança de que la gestió serà excel·lent, i per això ho fem, perquè pensem que el Consell Comarcal assumirà totes les depuradores, com s'ha dit, del Pallars Jussà, farà una gestió única i nosaltres hi confiem, i per tant per això fem aquesta delegació. I amb el tema d'escombraries, doncs, tant li sembla que ho hauria de fer l'Ajuntament, vostè està posant que l'Ajuntament com per poder-les haver assumit i no ho ha fet. Llavors, no ens demani que ho fem nosaltres perquè vostè ha estat força temps per poder-ho fer. Jo vaig signar una carta, efectivament, demanant que se retornés les competències a l'ACA perquè l'ACA no complia el primer dels acords importants, no pagava. No pagava. Aquest Ajuntament, i el nou interventor ha pogut comprovar, està sanejat i compleix amb les seves obligacions amb molts problemes, durant èpoques de forma molt dura, però complia amb els seus proveïdors, i entre ells l'empresa que indirectament gestionava la depuradora. Nosaltres pagàvem, però no rebíem el corresponent pagament de l'ACA. No s'hi ha trobat aquesta empresa i altres empreses amb gaire situacions com aquesta. Aquest Ajuntament complia, i per això vam dir, escolti, si no ens dona el que està al conveni, aquí se ho tenen. Exercir responsabilitat és això. Altra cosa és el que li estic explicant. Nosaltres, que vostè tingui confiança, doncs em sembla molt bé. També li puc tindre jo a nivell personal. Però una institució com el Consell Comarcal no ha gestionat mai res relatiu a depuració d'aigües. Nosaltres sí, tenim una certa experiència i teníem una empresa municipal d'aigües i un apèndix de la mateixa era la depuració d'aquestes. Avui, sense més explicació que la confiança en el Consell Comarcal, se'ls transfereix la competència i la responsabilitat. És una decisió política, ja l'he dit. Faltava aquesta explicació al preàmbul, l'ha donat a posteriori, com és habitual per altra part. Jo li demano que si realment no funciona aquesta gestió, si realment el Consell Comarcal amb l'ACA no se'n surten, que llavors vostè ho denunciï. Mentrestant, doncs encara no ha començat, encara no s'ha fet res, li demanaria també un vot de confiança amb aquesta gestió del Consell Comarcal i de l'ACA. Però per què no podem mantenir la confiança en nosaltres mateixos? Si ja fa 7 anys que l'estem exercint i l'únic entrebanc seriós ha sigut l'incompliment en el pagament de l'ACA. Què ha fallat en el resto? Per què ho hem de transferir? Fa mesos que estem tramitant i avui en el mateix ple hi ha hagut un altre pas en aquest tràmit per l'adjudicació per segona vegada de la concessió amb una empresa de gestió. Què és el que ha fallat? Què ens porta a prendre aquesta decisió? Per què no podem mantenir la personalitat pròpia com a capital de comarca i com a municipi important? Per què això? Perquè ho ha demanat el Consell Comarcal, que ens genera molta confiança, doncs els hi deu generar a vostès. Però si no, que no tenim confiança en nosaltres mateixos, que no ho han fet prou bé, que no ho fan prou bé els responsables de les regidories corresponents avui en dia. Per què hem de prendre aquesta decisió? Que comencin amb aquells que ho demanen i nosaltres ja ho observarem, però avui per avui, per favor. És una falta de confiança en vostè mateix. Això no és així, nosaltres si realment ho fem, com diu vostè, és perquè hi confiem i aquí està el tema. No
no cal donar-hi més voltes, senzillament és una delegació al Consell Comarcal i ja li dic que per defecte a l'ACA, i pensem que és la millor manera de gestionar a nivell comarcal totes les depuradores juntes, pensem que és un bon model de gestió i per això ho estem fent, per res més, perquè hi confiem. Vots a favor de la delegació al Consell Comarcal del Pallars Jussà de la competència del tractament d'aigües residuals en alta? Vots a favor? Vots en contra? D'acord, segon punt. Ara vindrien dos punts, dues mocions. La primera, presentada pel grup municipal Compromís per Tremp, és moció sobre la millora del finançament de les escoles bressol, com deia, presentada pel grup municipal de Compromís per Tremp. Com vulgueu. Sí, aquesta moció, tant en l'arxiu electrònic com en paper, està tallada, em falta un tros. Només hi ha, almenys en el meu cas, només hi ha una primera pàgina, no hi ha el revers. Vostè té l'original d'aquesta moció? Sí. Pues així la pot llegir, amb l'original que té vostè, i ja ho solucionarem. Una mica llarga. Pues, quan no faci el que li sembli, se la vol explicar. A veure, bé, la qüestió és un tema ja recurrent també, estem últimament en temes força recurrents. Parlant de competències, la competència en educació de 0 a 3 anys és de la Generalitat de Catalunya, però tradicionalment, històricament, la Generalitat va arribar a acords amb diferents entitats, les més importants són els ens locals, perquè moltíssims municipis de Catalunya hagin prestat i prestem durant anys aquesta competència de les llars d'infants, de l'ensenyament de 0 a 3 anys. Però al curs 2012-2013, com recordareu, es va produir un fet molt greu, i és que la Generalitat va deixar de pagar, parlant també que parlem abans, va deixar de pagar la seva aportació a les llars d'infants municipals. És a dir, és el titular de la competència, havia de transferir els diners, però va deixar els ajuntaments en solitari que prestessin el servei, però sense l'aportació de 1.800 euros per plaça a canvi. Bé, aquest és un fet molt greu, en aquell moment ja hi va haver moltes veus d'alarma. Nosaltres, al llarg del temps, nosaltres vull dir aquest ple, si us recordeu, el 5 de novembre del 2014 el nostre grup va presentar una moció que vam aprovar per unanimitat demanant a la Generalitat que restituís novament aquesta aportació. Més endavant, el 4 de febrer de 2015, també al ple, amb una proposta, una moció del nostre grup, també amb el suport de tothom per unanimitat, vam reiterar aquesta demanda. I a més, hi havia un punt en aquella moció que vam aprovar tots, que era reclamar saber on havien anat a parar els 139 milions d'euros que corresponien a les llars d'infants municipals durant els anys 2012, 2013 i 2014, perquè insistíem que estaven pressupostades i en canvi no es van transferir mai als ajuntaments. Doncs ara, ja ho vam comentar en comissió informativa, s'ha produït el fet que s'ha sabut per un informe del Departament d'Ensenyament al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que aquests 139 milions d'euros es van desviar a pagar altres despeses, principalment escoles privades i algunes escoles concertades. És veritat que en aquell temps les diputacions, la Diputació de Lleida també, van entrar a aportar una part, aproximadament el 45% dels costos per plaça, en aquest moment els estan aportant les diputacions, però això no deixa de ser una distorsió, perquè utilitzant aquests recursos per fer aquests pagaments que hauria de fer la Generalitat, doncs entenem que es deuen deixar d'atendre altres necessitats dels municipis. Llavors el que fem és altre cop, per tercera vegada, refermar-nos, fer la proposta de refermar-nos com a ple per unanimitat en aquesta idea d'ampliar i sostenir les places d'infants de 0 a 3 anys, que és una proposta que va fer el tripartit en el seu moment, quan la Conselleria d'Educació estava ocupada per Esquerra Republicana de Catalunya, i que nosaltres hem donat suport i hem intentat treballar i fer avançar durant tot aquest temps. No cal que us digui que l'ensenyament de 0 a 3 anys, a part de ser un ensenyament de qualitat, afavoreix la conciliació de les famílies,
llima les desigualtats socials, ajuda a la cohesió social, etc. Per tant, el que demanava la moció era, el primer tros que el tenim, que el Departament d'Ensenyament elabori una nova proposta de corresponsabilització de costos i de sosteniment de places per a infants de 0 a 3 anys en llars d'infants de titularitat municipal pel curs 2016-2017, que compleixi la llei 5-2004 de 9 de juliol de creació de llars d'infants de qualitat i la llei 12-2009 de 10 de juliol d'educació, principi de suficiència financera i subvenció de llars d'infants d'iniciativa social. El segon punt diu recuperar la subvenció per a les escoles bressol abans de la crisi i que el finançament de les públiques torni a mans de la Generalitat, que és la que en té les competències. I el tercer punt, donar trasllat d'aquest acord al govern, al Parlament, als grups polítics, a la Federació de Municipis, a l'Associació Catalana de Municipis, les AMPA, les escoles del municipi, etc. Bé, demanem el vostre suport. Per coherència portem una trajectòria ja llarga en aquesta línia i creiem que és de justícia continuar demanant. D'acord. Sí, nosaltres no estem absolutament d'acord, vam estar al seu moment i continuem estant ara, per tant creiem que és de justícia que es torni a pressupostar aquestes partides, per tant absolutament d'acord nosaltres. Si el nostre grup també estarà d'acord, també amb el vot a favor sobre aquesta A veure si moció. a la tercera va la vençuda. D'acord. Donaríem una moció per aprovada. La següent moció, com deia, abans que n'hi havia dos, la següent és moció sobre la participació dels grups polítics en els mitjans de comunicació municipal presentada pel grup municipal de Compromís per Tremp. Com vulgueu. Bé, esta sí que l'heu pogut llegir sencera. Arran d'una comunicació que entenc que hem rebut tots els grups polítics municipals del regidor de comunicació, el senyor Marc Miró, en què ens notificava que a partir del butlletí municipal se suprimiria la secció Els partits opinen. Doncs bé, el senyor Miró va prendre una decisió que no podia prendre. És veritat que al cap d'un temps va ser rectificat per l'alcalde, però vista aquesta situació en què no ens havíem trobat mai, de certa inseguretat jurídica sobre aquesta qüestió, el que demanaríem és que entre tots ens dotéssim d'una eina que establís i garantís sobretot el dret de participació política, que és un dret fonamental, i que pel que fa al butlletí, en aquest cas era el cas que va sorgir la qüestió, però per als altres mitjans de comunicació que té l'Ajuntament, xarxes socials, la ràdio que en aquests moments s'està avançant en la seva reinstal·lació, televisió, no sé, el que es pugui donar en un futur, que hi hagi els elements clars, així ho marca el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Potser no havia fet falta fins ara, però quan cada vegada som més grans i tenim més mitjans, potser val la pena que ens dotem d'aquesta eina, que acordem entre tots. D'acord. D'acord amb la petició, iniciarem l'expedient per la creació d'aquest reglament, però també m'agradaria informar-los que no és l'espai que necessitem per fer aquest reglament, no és curt, donat el tema s'ha de fer el procés de participació ciutadana, les publicacions corresponents, per tant iniciarem el procés, però és un procés amb un termini una mica llarg. I també dir que és un reglament que, donat que el decret legislatiu és el 2003, també hi ha hagut diferents governs a l'Ajuntament que també no han treballat per fer aquest decret que també feia tanta falta a partir del 2003 com fa el 2017. De totes maneres, iniciarem l'expedient i crearem aquest reglament. El compromís de crear el reglament. Ja entenem pel to de les seues paraules que el reglament anirà slow, que es diu ara. Ens prendrem temps. Si del 2003 fins al 2017 no s'havia suscitat aquesta qüestió en un ple, segurament és perquè cap regidor o regidora o cap alcalde havia intentat evitar que els grups parlessin al butlletí municipal. Mai s'havia donat aquesta circumstància, sempre hi havia hagut acord, tothom tenia el mateix espai. Per tant, de vegades les coses es poden fer parlant en comissió de portaveus, en comissió informativa, però quan es trenquen les normes s'han de demanar per escrit i demanar les garanties legals que són en aquest cas un reglament.
A mi em consta que no s'ha trencat res, perquè... Bueno, vostè no ha degut rebre la carta del senyor Miró. Em deixa parlar, sisplau. A mi em consta que no s'ha trencat res, perquè al butlletí municipal em consta que hi ha un grup municipal que està opinant. Llavors a mi no sé on és el que s'ha trencat. L'únic que passa que en lloc d'opinar a la darrera pàgina, opina, no recordo en quina pàgina és, però aquell grup municipal està opinant amb els mateixos caràcters que tenia per opinar al butlletí anterior. Per tant, no s'ha trencat res. Han d'opinar tots, la proposta no la demanem només per pot opinar el que per tots els grups municipals. Senyor Ubach, vostè ens va enviar una carta, vostè ens va enviar una carta que diu, em refereixo aproximadament, ara em puc equivocar perquè no la tinc davant, rectifico la carta que vaig enviar fa uns dies que vostè no va enviar, les coses com siguin, la va enviar un altre regidor, en aquest cas el senyor Miró, i per tant els demanem que presentin el tema que vulguin, de tants caràcters pel proper butlletí. Vol dir que feia referència a una carta que havíem rebut. Potser vostè no la va rebre, però nosaltres sí que la vam rebre. I ens deia això, que donat que volien canviar el format, que el volien fer més modern i més actual i no sé quines coses més, se suprimia l'apartat d'opinió dels grups polítics. Se suprimia. Digui-li com vulgui. I vostè, jo crec que en aquest cas, encertadament, va rectificar el regidor que va fer aquesta carta i va dir no, facin el favor d'enviar-nos el més ràpid possible el tema que li sembla convenient amb aquest límit d'espai. Punto. Per això hem demanat en moció que això consti, es faci un reglament i quedin les regles. Si és que no veiem res més que les regles clares. Quan hi ha hagut confiança doncs no feia falta. Ara hem trobat un punt en què la confiança es trencava. Molt bé. Alguna opinió més? També estic d'acord amb el reglament, si així cal. Estem d'acord en fer un reglament, si així cal, i jo crec que no hi va haver, això em consta, que no hi va haver cap mala intenció al treure-lo del... Simplement va semblar que es podia fer un altre format, no ho sé, vull dir, jo crec que no hi ha hagut cap mala intenció i jo així em consta, i el senyor Miró m'ho dirà, però jo crec que no hi ha hagut cap mala intenció, però sí que és veritat que de la mateixa manera que sí que és cert que es pot opinar, doncs aquí podem opinar tots i em sembla perfecte que es faci un reglament i engeguem-lo i fem-lo, no? Ja està. Molt bé, d'acord, estem tots d'acord amb la moció, doncs, Suscitem unanimitats. Assumptes d'urgència, no em costa que n'hi hagi cap. Hi ha algun, senyor secretari? No? Doncs passarem al darrer punt, informes, pregs i preguntes. Hi ha algun informe? Sí. Endavant. Bé, jo voldria informar-vos que aquest dissabte, dia 8, ja sabeu tots que tenim la caminada de les Canenes, caminada que entra dintre el circuit català de llarga distància. L'organitzem l'Ajuntament de Tremp, l'Ajuntament de Pont de Suert i la FEC, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Llavors, consta de 3 distàncies, una de 50 quilòmetres que surt de Pont de Suert, una de 30 que surt de Dons i una de 9 carenetes que diem que surt de Gurb. Llavors, tenim el servei de bus que portarà els participants de Tremp a Pont de Suert i de Tremp a Dons. I bueno, agrair a la col·laboració de tots, us demano la vostra col·laboració i sobretot agrair a tots els voluntaris i col·laboradors que ens ajuden amb aquesta caminada. Esteu tots convidats. Gràcies. Algun informe més? Sí, i bé, també faré un informe des de l'àrea de promoció econòmica dintre del programa del Teu Gust i seguint amb la campanya de promocionar el Pallars com a terra de corder. El dia 30 d'abril, diumenge, es farà la tercera festa del corder. Aquest any amb la cultura combinada convidada del Ripollès i bé, doncs, us faig coneixedors i evidentment que doncs, també des de l'Ajuntament estaríem encantats de que vinguéssiu i que participéssiu de la festa. Sereu tots benvinguts. Algun informe més? Sí, nosaltres volem informar que fa uns mesos, no masses tampoc, vam presentar una moció que també va ser aprovada per unanimitat en relació a demanar al govern de la Generalitat que donés una de les màximes distincions d'aquest país al senyor Jaume Miranda, director en aquell moment de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Això va suscitar, a part de la unanimitat d'aquest ple, moltes altres adhesions d'administracions locals, científiques, universitàries i altres,
i finalment doncs, tenim l'honor de poder dir que la iniciativa d'aquest Ajuntament ha estat recollida i aquest senyor rebrà la Creu de Sant Jordi properament. Molt bé, doncs, felicitats de part de tots al senyor Jaume Miranda per aquesta condecoració. Per una altra part, com em dia el plenari, merescuda i que tots estem totalment d'acord. Sí. No, també comentar que vam aprovar una moció perquè els mitjans de televisió de Catalunya i la ràdio i Catalunya Ràdio doncs canviessin el seu estil i deixessin de dir els Pirineus de Lleida, els Pirineus de Girona, doncs també des de fa uns dies, doncs si esteu al cas veureu que al temps no parlen mai de Pirineus de Lleida sinó sempre del Pirineu i han canviat el llibret d'estil, per tant també ha anat bé. Molt bé, continuant, hi ha algun prec? Sí, bueno, més que un prec, una pregunta. Sí. També ens hem assabentat que darrerament s'ha produït la dimissió del gerent de la Societat de Foment. També és un tema que es va tractar en teatres l'últim plenari. És el segon, si no m'equivoco, en 4 anys que li passa el mateix i voldríem saber si com a membres accionistes d'aquesta societat tenim alguna informació del que ha passat i del que passarà a partir d'ara. L'Ajuntament de Tremp és soci de Just Actiu, com vostès saben, o de Pallars Actiu, com ara es denominarà. Estem dins del Consell d'Administració, però en temes personals no ens sembla oportú intervindre. Nosaltres tenim un correu del president de Just Actiu, del Josep González, que va enviar a cada un dels 11 membres del Consell d'Administració dient-nos doncs, que per motius personals, a partir que són motius personals, nosaltres ja no. Això ho haurà de preguntar al mateix gerent o en aquest cas al president de Just Actiu. El que sí que s'ha obert una convocatòria per cobrir aquesta plaça i penso que s'acaba l'11 d'abril el presentar tota la documentació que es demana. Però aquesta convocatòria ha estat publicada al BOP i al SOC, vull dir que s'ha publicat a tot arreu. Sí, no passa molt. Sí. D'acord, hi ha alguna pregunta més? Doncs, si no, hi ha una qüestió que no sé com catalogar-ho, perquè també el resum del ple també hi diu així, més o menys. Si us fixen, a l'últim punt, ara em permet una digressió, pregs, diu, expedient, diu, no sé quin expedient vols posar-ho. Jo tampoc sabia on posar-ho, no sabia si era un informe, un prec o una pregunta, per això he esperat que passés tot per dir-ho. És en relació al, jo crec, lamentable fet que va passar l'anterior ple, en el que el senyor alcalde ens va cridar l'atenció, jo vaig entendre que de forma genèrica, no em vaig donar per al·ludit inicialment, i el meu grup tampoc, i posteriorment, com que la cosa es va anar concretant, doncs jo crec que es va concretar amb la meva persona, doncs vaig intentar fer una rèplica, però crec que l'he d'ampliar. Arrel de el que continuo dient un lamentable incident que afectava a la persona i a la professionalitat d'una funcionària de la casa, doncs jo vaig al sortir d'aquest ple i al cap d'uns dies, amb els nervis una mica més templats, intentar saber si el que el senyor alcalde ens explicava realment havia sigut com ell deia o com jo creia que havia passat. La informació que jo he pogut recuperar i que he pogut contrastar em reafirma en el que vaig dir. I voldria dir-ho amb tota la serenor del món. Per si algú no ho té present, jo soc regidor d'aquest Ajuntament. Sí, no, dic que soc regidor d'aquest Ajuntament, per si algú no li consta prou bé, portaveu del mateix, del grup, en aquest cas Compromís per Tremp, i a més membre de la taula en la que es verificava i s'havia d'adjudicar el que feia referència al que hem parlat abans, precisament, a la depuració de les aigües de Tremp. Unes hores abans del ple passat, en el que es prenia un acord en relació al mateix, i no havent pogut assistir a la convocatòria per motius laborals de la taula en la que s'exercia aquesta licitació, vaig demanar l'expedient. Tal com vaig dir en el seu moment, des del taulell de la segona planta, en la que hi ha ubicada la secció que tracta les contractacions d'obres,
i veient les dues portes, que no una, dues portes obertes de la persona en qüestió, li vaig demanar des del taulell, a part de saludar-li i dir bon dia, si podia accedir al seu despatx. Se'm va dir que sí, i una vegada dintre vaig demanar si podia veure l'expedient de la licitació que feia referència a la depuradora d'aigua de Tremp i de Vilamitjana. Em va dir que no hi havia cap inconvenient. Com que el que jo buscava era molt simple, l'operació no em va ocupar ni 5 minuts i es va produir a davant de la persona en qüestió i en la taula auxiliar que té en el seu despatx. Fet això, li vaig donar les gràcies i me'n vaig anar. No vaig ser conscient en aquell moment de faltar el respecte a ningú, ni d'intimidar a ningú. Jo crec que exercia les meves funcions que tinc legítimament conferides com a regidor, portaveu i a més membre d'una taula de licitació. La meva sorpresa va ser enorme i molt desagradable quan en aquest mateix ple se'ns va tractar de la manera que se'ns va tractar. Ho he contrastat amb la persona en qüestió, ho he contrastat amb amb d'altres persones que crec que tenen molt a opinar amb aquest tema, i de la manera que ho vaig fer, i ningú m'ho ha desmentit a posteriori, i ha passat gairebé un mes, crec que el senyor alcalde ha de rectificar i demanar disculpes, no tant a mi, perquè entraríem en el joc polític, sinó al personal de la casa. No es pot tractar el personal d'aquesta manera. No es pot utilitzar públicament allò que no ha passat, en benefici propi, i en aquest cas seu i del seu grup. Bé, jo vaig dir el que vaig dir, està costa en acte, em rectifico amb el que vaig dir i no, per mi s'acaba el tema aquí perquè no vull polemitzar més amb aquest tipus de temes que segons qui li interessa més que a mi. A mi no m'interessa polemitzar, per tant, deixem el tema tancat aquí. Alguna pregunta més? No li interessa el tema, oi? És evident. Es pot dir tota classe de falsetats i mentides i després dir que no interessa el tema. Això no prenem nota. I que consti en acta. A mi no em digui que tinc mentides perquè això no és veritat. Vostè va dir unes coses que no són certes. Els seus defectes no me'ls apliqui a mi, sisplau. Vostè va dir mentides i demano que consti en acta. I li dic mentider, perquè el que va dir és mentida. I que consti en acta, i així de clar i tan tranquil. Digui més coneixement que se'n valgui. Gràcies, bona nit i Déu no acabat el ple.